Barcelona ha estat la darrera parada del Caragol Tour, la gira promocional que la Federació de Colles de la Plec realitza des de fa uns anys per a donar a conèixer la festa arreu, ha finalitzat a la ciutat comtal. Ho ha fet a l'Hotel Grums en un dinar que ha comptat amb la presència de representants institucionals, com la delegada i el subdelegat del Govern Central a Catalunya i Lleida, respectivament. I és que escassament 10 dies per donar el caragolasso de sortida al 40è aplec del Caragol, les reserves hoteleres ja freguen el 90% a la capital del Segrià. Entre les novetats anunciades, la FECOL ja ha donat a conèixer els pregoners d'aquesta edició XL. Seran dos membres de l'agrupació musical lleidatana Pastoret Rock. Ferran Aixalà i Jordi Huete llegiran, doncs, el pregó oficial d'enguany el proper dilluns a 8:45 del vespre a la Llotja. Realment ells han viscut a plec i això és molt important per a nosaltres, no? O sigui, buscar aquest punt de gent que sap el que és la plec, que l'ha viscut en primera persona i que sap trobar aquest punt al pregó que el fa molt proper a la gent que montem i a la gent que estem fent a plec, no? Aquest ha estat una mica la idea, no? Buscar algú que ho sàpigui fer i que ho faci molt bé, que segur que ho faran, i que a més tinguin aquest to d'humor, aquest to satíric i aquest to de coneixement de la festa. Com ja va ser en tradició, els i les alumnes de l'Escola d'Hoteleria i Turisme de Lleida han participat també en les diverses parades del Caragol Tour, essent els encarregats d'elaborar els plats del menú. Per començar, els caragols a la llauna, els més tradicionals, i per acabar, el protagonista de la festa, el caragol, però això sí, una mica més dolç de l'habitual.